L'Associació d'Amics de l'Església de Sant Esteve i del Santuari del Torà ha establert unes quotes per qui vulgui finançar la tasca a realitzar en el si del temple. Aquestes aportacions, evidentment, n'hi ha de diferents tipus, que poden ser, el bàsic és de 20 euros, 20 euros l'any, evidentment, però després doncs, també hi ha altres formalitats, com per exemple la d'un protector, que en pot pagar 150. L'Associació Cultural es tracta de buscar amics, que vol dir persones que es comprometin a manera de pagar unes quotes a l'any o quan determinin ells mateixos, doncs, per poder sostenir tot el que es tracta de millorar i restaurar i mantenir el patrimoni. La mateixa associació, però, s'adaptarà a les necessitats de la gent i totes les ajudes seran ben rebudes, també els donatius ocasionals que poden ser d'un valor més o menys elevats que les mateixes quotes. Com que l'associació és laica, l'objectiu és restaurar el patrimoni cultural i arquitectònic que conté Sant Esteve i garantir-ne la conservació. És precisament per preservar aquest patrimoni que mesos enrere ja es va decidir limitar els horaris d'obertura de l'església a unes soles hores durant cada matí. Però es va haver de recordar aquest sistema perquè es tenia l'església oberta i resulta que hi era un continu robatori de les caixetes d'almoines. O sigui, podien trobar 5 euros i a la reparació de la caixeta en costava 40. I això passava exactament el mateix amb les llànties. Els llantions aquests que cremen, que es tira, no sé si són 50 cèntims o els 50 cèntims al mínim, 50 cèntims, doncs es esbonzaven això contínuament. I es va haver arribat a l'extrem d'haver de retirar l'aigua beneita de les piques d'entrada perquè es havia observat que hi havia persones que venien a buscar d'ampolletes, que se l'emportaven a casa, que no se sap en què en feien. També s'espera fer créixer l'activitat al temple per finançar les urgències, restauració de quadres, de la façana, il·luminació de les capelles, trobar usos a diverses sales abandonades, tasques separades de la litúrgia i la cerimònia religiosa. Els reptes són molts i de gran envergadura i des de la Junta de l'Associació, presidida per mossèn Lluís Solà i amb Carme Grau com a secretària, fan una crida als olotins perquè els ajudin a conservar i fer visitable aquest patrimoni tan important per la ciutat.